Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui fem ortografia, nivell mitjà, tercera part. Continuem parlant dels signes de puntuació, concretament del punt i coma, els punts suspensius, els dos punts i el parèntesi. Pel que fa al punt i coma, hem de recordar que separa oracions llargues que ja tenen comes a dins seu o bé enumeracions llargues que ja tenen comes a dins seu. Per tant, és una separació que queda entremig de la coma i del punt i seguit. Evita confusions en segons quins tipus de frases i quan fem enumeracions de diversos aspectes o paraules canviant de línia, cada canvi de línia es marca amb el punt i coma. Pel que fa als dos punts, introdueix explicacions, exemples, les causes, les conseqüències d'allò que hem dit abans dels dos punts. També introdueix enumeracions i citacions, que són les paraules exactes que traiem d'una persona, d'un llibre, d'alguna obra i que posem normalment entre cometes. Normalment després de dos punts va sempre minúscula, però si hi ha una citació entre cometes posarem majúscula. I és millor no posar-ne dos de seguits en la mateixa frase perquè queda una mica estrany. D'altra banda tenim els punts suspensius. Els punts suspensius deixen una frase inacabada, incompleta, expressament, és a dir, l'emissor prefereix donar-la per acabada sense acabar-la d'explicar o per provocar algun tipus d'interès o enjòlit, que és el suspense típic de les novel·les de misteri o de terror. També indiquen que estem fent una enumeració i no cal acabar-la. Es posen darrere de la primera lletra d'una paraula malsonant, d'un insult, d'una barbaritat, per no escriure-la sencera. I recordem que sempre que són tres, no són 2 punts, ni 4 punts, ni 5 punts, són 3, que convé no abusar-ne perquè un text ple de punts suspensius queda molt estrany, i que equivalen a la paraula etc. Això vol dir que o posem etc o posem els 3 punts, però no les dues coses. Darrere també dels 3 punts aniran els punts suspensius, aniran les majúscules, si la frase anterior està completament acabada. Per últim, el parèntesi o els parèntesis, que introdueixen incisos, aclariments, etc. També aïllen les dates que ha passat un fet o que ha nascut i mort un personatge famós i les sigles. Si trobem la paraula sic entre parèntesis, que és una expressió llatina, vol dir que s'ha fet la descripció literal de les paraules d'algú. Si coincideixen amb altres signes de puntuació, s'ha d'anar en compte perquè l'ordre dels parèntesis o dels altres signes, els dos punts, les comes o el que sigui, pot fer canviar el significat de la frase i són equivalents a posar un guió i un altre guió i una coma i una altra coma, que és la manera com introduïm els incisos, les frases subordinades, etc. Per tant, a vegades són intercanviables.